Bon dia a tots i a totes. Benvinguts al programa Entrevistes amb la Història. Avui tenim amb nosaltres un militar oficial de l'exèrcit, un ideologista del cop d'estat i colpista militar. Gràcies, senyor Mola, per acompanyar-nos avui en aquest programa. Bon dia. Moltes gràcies per convidar-me a aquest programa. És un plaer estar aquí. Quan comença a tenir aquest interès per al món militar i quina ha sigut la seva trajectòria? L'interès cap a aquest món em va sorgir des de petit, ja que el meu pare era capità de la Guàrdia Civil, el qual estava destinat a Cuba, i sempre m'havia apassionat tot lo relacionat amb els temes militars. Així que als 17 anys vaig ingressar a l'Acadèmia d'Infanteria de Toledo, el 1904, de la qual vaig sortir 3 anys després amb el grau de segon tinent. Llavors vaig ser destinat al Marroc, on vaig realitzar una brillant carrera militar. El juny de 1924, siguent tinent del coronel de regulars, vaig participar en les operacions de l'Arca Cova, en les quals vaig reforçar el meu prestigi professional i em van fer guanyar la notorietat pública. Vaig ascendir a coronel el 1926 i a general l'any següent, gràcies a la defensa de la talaia marroquina de Behin Hassan, i vaig ser nomenat comandant militar de l'Arache i director general de la seguretat en el govern de transició del general Dàsamo Berenguer, càrrec en el qual vaig desplaçar una gran activitat antisubversiva i contra els elements republicans, tot i que no sóc un fervent defensor de la monarquia. El 25 de març de 1931 va succeir un fet que va canviar la seva vida. Ens podria explicar de quin fet estem parlant? El 25 de març de 1931 vaig consentir la repressió policial d'una manifestació d'estudiants de medicina davant l'Hospital de Sant Carlos de Madrid. Els successos d'aquell dia em van convertir en un dels símbols més odiats per la marea que va conduir a la proclamació de la Segona República, tot just un parell de setmanes després. El primer govern republicà em va relegar la condició de disponible, sense funció assignada per on sou, mentre les autoritats judicials van iniciar un procés contra mi per la meva responsabilitat en els successos de març i que va acabar portant-me a la presó. Quan va sortir de la presó? El 1934 vaig ser amnistiat pel govern Leroux, em vaig reincorporar a l'exèrcit i poc després el llavors ministre de Guerra José María Gil Robles em va destinar a l'Arache i em va encomanar la pràctica al comandament de les tropes de Marroc, després del triomf del Front Popular a les eleccions del 7/2/1936, vaig ser destituït i traslladat a Pamplona com a cap d'una brigada d'infanteria i comandant militar de la plaça, amb el propòsit d'avortar els plans colpistes. Vaig dirigir la revolta des de Pamplona, on vaig arribar a una entesa fonamental amb els carlins. Què va succeir l'abril del 1936? A l'abril de 1936 vaig posar en marxa els meus plans i vaig escriure la primera instrucció reservada, a la qual vaig advocar per la instauració d'una dictadura militar que va tenir per missió immediata restablir l'ordre públic, imposar l'imperi de la llei i reforçar convenientment a l'exèrcit per conciliar la situació de fet que passarà a ser de dret. Vaig signar aquesta i altres proclames com el director, el meu sobrenom en aquell temps. El 27 de maig vaig rebre una carta de José Antonio Primo de Rivera, favorable per als seus propòsits colpistes. Aquest projecte va sortir favorable? Una vegada aprovat el meu projecte, es van enviar successives instruccions i consultes per tal de que els militars de les diferents províncies estiguessin preparats. El 5 de juliol es va distribuir un document polític el qual feia referència a com havia de ser dirigit el llançament del directori militar. Tot estava preparat, però la data es va haver de plaçar en dues ocasions per falta de coordinació i incidis menors. Però després de diversos retards es va escollir que el 18 de juliol de 1936 era la data per iniciar el cop. Una vegada es va iniciar el cop d'estat, com es va actuar? Durant la nit del 18 al 19 vaig rebre la trucada de Martínez Barrios, president del govern, a la qual em demanava que tingués una disciplina estricta per tal de no desencadenar principis d'una guerra, però vaig contestar-li que era massa tard i que en aquests moments no podia tornar enrere. Però aquest cop va fracassar en l'objectiu de controlar la major part d'Espanya i va desencadenar els principis d'una guerra civil. Un cop desencadenada la guerra civil, com es va actuar? Després de deposar i detenir el general Batet, després de fusellat, vaig assumir el comandament de la 5a Divisió Orgànica amb seu a Burgos, on només vaig poder enviar a Madrid 3 columnes, que a més van quedar retingudes al port de Somosierra, a la Serra Madrilenya. Vaig tenir control previst que enviar tropes a Guipúzcoa, Logroño i Saragossa. El meu objectiu continuava sent Madrid, però l'avanç sobre la capital quedava a càrrec de les columnes de l'exèrcit d'Àfrica i es realitzaria
des d'Andalusia i Extremadura. Les meves forces, les brigades navarreses, al voltant de 20.000 homes, sota el comandament del coronel Solchaga, situades al nord, van prendre la pràctica totalitat de Guipúzcoa, al llarg de setembre. Tot i que finalment només vaig acabar intervinguent a l'ofensiva sobre Vizcaya, on Franco em va concentrar quasi la totalitat de les forces aèries i d'artilleria de què disposava i de forces d'infanteria, de gran capacitat de maniobra, al servei d'una tàctica bàsica, bombardejos massius d'aviació i artilleria, està al posterior de la infanteria. Però el comandament va quedar condicionat per les interferències de la caserna general de Franco i vaig creure que ocuparia Vizcaya en 3 setmanes. Finalment, em va portar a fer-ho 3 mesos. Bé, senyor Mola, li agraïm molt la seva assistència a aquest programa i per explicar tots aquests fets importants de la seva vida. Ha estat un plaer. Moltes gràcies per la seva invitació. Això és tot per avui. Moltes gràcies a tots i a totes i ens veiem al pròxim programa.